Sabeu quina és la diferència entre una agenda tradicional i el DOT? El dossier d'organització de tasques i temps? Doncs aquesta diferència em va portar a una gran superfície a mirar i remirar tot el material que trobava que anava en aquesta línia, amb aquest objectiu. L'agenda ja la coneixem, segurament en els nostres temps d'estudiants la vam tenir i potser encara la tenim ara, però el DOT el que permet és fer un pas més. Si un alumne consulta entre 10 i 15 vegades al dia aquest material, doncs el DOT el que li permet és donar un salt qualitatiu i parar atenció amb allò que nosaltres diem DOT amic. El DOT amic li permet abastar camps que anteriorment eren inabastables. Quins? La A d'amic, aprenentatge cooperatiu, la M, motivació, la I, intel·ligències múltiples, i la C, competències. Unes tenen només un seguit de dies, setmanes i calendaris, i en canvi el DOT el que permet és tota aquesta ampliació, tot aquest valor afegit. A més, té les 400 frases, les quals les trobaràs una cada setmana a la part superior esquerra del DOT, en el cas de que tinguis el DOT des de primer de primària fins a l'agenda DOT jove de batxillerat i cicles formatius. Aquestes frases lliguen amb valors, amb intel·ligència emocional i també et donen un pòsit força interessant d'idees, suggeriments, reflexions sobre aquests valors.